Però avui també volem parlar de les comptes del Barça. Avui el Barça ha anunciat els resultats econòmics del club. Ha anunciat que el Barça tanca l'exercici amb els 97 milions de pèrdues que vàrem explicar ja fa uns dies perquè es havien filtrat ja a la premsa. I el Barça ha explicat també gran part del que vol aprovar de l'operació pel nou Camp Nou, una operació que explicarem en un altre vídeo. I a l'hora d'explicar els comptes del Barça presentats pel club, volem posar molt èmfasis en si aquest resultat del darrer exercici del club, aquests 97 milions de pèrdues, són única i exclusivament per culpa del Covid, o si es deuen al que ha estat la política esportiva i econòmica del club dels darrers anys. Segons nosaltres creiem que les dades reflecteixen que aquestes pèrdues no són única i exclusivament pel Covid, sinó que són fruit de la gestió esportiva i econòmica d'aquests darrers anys. I per què? Per què afirmem això? Afirmem això perquè el Barça ha crescut molt en ingressos aquestes temporades, sí, però ho ha fet convertint la venda i la compraventa de futbolistes en una de les activitats ordinàries del club. Una activitat que abans no era activitat ordinària del club i que el Barça ha convertit en una activitat ordinària i en una font més que necessària d'ingressos per la capacitat, per la inversió que ha fet el Barça en futbolistes aquestes últimes temporades. Anem a veure on dades. El Barça ha crescut en aquestes temporades en ingressos, ha crescut en aquestes temporades en ingressos amb un creixement anualitzat del 6% d'aquests ingressos, el 6,9%. El 6,09. Però si ens mirem el creixement només en ingressos sense tenir en compte aquests passos, veiem que aquest creixement es redueix fins al 4,5%. Però si comparem aquest creixement anualitzat, o sigui, aquest creixement any a any durant aquests darrers anys, durant el nostre càlcul comença el 2011, que és els primers comptes tancats per la Junta de Sant Rossell, i els comparem amb els últims comptes d'aquest 2020, veurem que les despeses han crescut a un ritme del 7,29%. Per tant, estem parlant de que cada any a any, anualitzadament, el Barça ha crescut més en despeses, un 1% més en despeses que en ingressos. Per tant, per aquí ja veiem que el Barça ha crescut molt en ingressos, però ha crescut més en despeses. I si volem veure quin és aquest impacte dels traspassos en l'activitat ordinària del club, ho podem veure en el percentatge que representen per exemple, sobre els ingressos. Si anem a veure el Barça, que en el punt més baix va començar en uns percentatges que situaven els traspassos al voltant del 5% dels ingressos del club. Per tant, el 95% dels ingressos del club els generava l'activitat ordinària del club i no els traspassos. Actualment, el Barça genera un 17% dels seus ingressos mitjançant traspassos en aquests últims comptes. Per tant, el 83% s'ha reduït del 95% al 83% aquest percentatge que el Barça aconsegueix d'ingressos ordinaris. I això no és tot, perquè al final, si anem a mirar les despeses, veurem que el Barça ha crescut molt en aquestes últimes temporades en un concepte, sobretot, que és el concepte de les amortitzacions, que és el que el Barça pot imputar a cada any del cost dels seus fitxatges. Per tant, el Barça, si paga 100 milions per un futbolista, els pot repartir en els 5 anys de contracte que té aquest futbolista. Per tant, a nivell d'amortització, a nivell de cost en termes d'amortització, al Barça li costa a aquest futbolista 20 milions d'euros en despeses cada temporada. Però, si a més estem parlant de que li hem d'afegir a aquest cost, li hem d'afegir les despeses de salari. Anem a veure els dos conceptes per separat. Si mirem el concepte de les amortitzacions, veurem que el Barça, en termes d'amortitzacions de fitxatges, ha crescut de suposar-li un 12% dels ingressos ordinaris del club a suposar-li un 24% d'aquests ingressos ordinaris. Per tant, el Barça ha doblat el que li suposen aquestes amortitzacions respecte als ingressos ordinaris del club en aquests 10 anys. I també, si parlem de les despeses, o sigui, dels sous, estem parlant que el Barça ha passat d'estar al voltant del 50% d'ingressos ordinaris destinats a sous a més del 65%. Per tant, estem parlant que el Barça destina gairebé el 90% dels seus ingressos ordinaris, sense tenir en compte traspassos, a tot el que és cost esportiu, tant amortitzacions com salaris. Per tant, el Barça necessita sí o sí generar ingressos per vendes cada temporada, perquè al final només li queda un 10% d'aquests ingressos ordinaris cada temporada, un cop disminuïdes aquestes despeses que té. Per tant, això és el que ha fet el Barça en aquestes darreres temporades. El Barça ha crescut molt, però ho ha fet a costa de pagar molt
tant en termes de sous als futbolistes com en termes de traspassos de futbolistes. I això es reflecteix en els números. Per tant, és un creixement que en una temporada en què el Barça no ha pogut fer el que ha vingut fer en aquestes temporades, que és comprar, vendre jugadors, en un mercat en el que hi ha hagut una reducció considerable de les operacions pel que fa a traspassos de futbolistes, el Barça ha patit molt, perquè el Barça no ha convertit el seu model en un model que està molt enfocat en aquestes ventes de futbolistes, i això no era el que era abans el Barça. El Barça abans no era un club que es dedicava a vendre futbolistes, i aquesta junta ha convertit aquesta compra-venta de futbolistes en una activitat ordinària del club, i això és un problema, i això és el problema que ha fet que aquesta temporada el Barça hagi tancat amb 97 milions d'euros de pèrdues. No només el Covid, sinó la gestió esportiva i econòmica d'aquests darrers anys a Can Barça.